ficció local, particular de la literatura catalana. En segon lloc, parlarem de l'autoficció i el gènere. Sembla que últimament, quan parlem de l'autoficció, només parlem d'obres escrites per dones. I finalment, parlarem dels valors de l'autenticitat i la vericitat, de l'autoficció i la seva relació amb la veritat. Qualsevol pregunta o dubte que us sorgeixi, sapigueu que a final de l'acte obrirem un torn pel públic. I sense més dilació, comencem. En els darrers anys, a Catalunya, hem viscut un auge incontestable d'obres que, des de diversos gèneres, sigui autobiografies, dietaris, memòries, posaven l'autor o el seu alter ego al centre del text. En són exemples divers Divorci i aventura, de Letícia Senjo, Matar el nervi, d'Anna Pazos, Els llits dels altres, d'Anna Ponsodo, per mencionar més autors a banda dels que estan aquí avui amb nosaltres. En l'article que mencionàvem abans, Soc jo total, l'autoficció de la literatura catalana, Borja, situes l'origen de tota aquesta literatura del jo en els textos autobiògrafics i testimonials dels anys 70, textos amb una clara intencionalitat política. Per situar una mica els termes del debat, de quina manera passem d'aquells textos autobiogràfics originaris a la literatura del jo contemporani? Gràcies, Alba, per organitzar aquesta xerrada. Gràcies a tots per ser aquí. No tindrem temps de tractar-ho tot, crec. Ja ens hem posat d'acord que no hi haurà temps. Per tant, si teniu alguna pregunta molt urgent, aneu-la pensant, o si sorgeix al llarg de la xerrada, i aprofiteu per col·locar-la al final, ràpidament. Jo és el que faria. Sí, amb això que comentes, Alba, a veure, jo molt ràpidament per plantejar com quatre coses de partida i després les podem desmuntar totes si voleu. Però part de l'article partia d'una constatació que han fet moltíssims historiadors i teòrics i gent que s'ha ocupat de la qüestió de l'autoficció, que observen justament un tall, això, al llarg dels 70s, finals dels 70s, entre una manera, diguem-ne, d'entendre i de practicar la literatura més aviat predominant, que tindria a veure justament amb tota l'herència modernista i postmodernista, que fa un èmfasi en la forma, en certs codis, en el treball amb aquests codis, mil característiques que fan i que tenen molt a veure amb l'acte d'escriptura mateix, amb la textualitat mateix dels textos, i observen que comença a proliferar justament aquest retorn a una idea d'experiència i a una relació de la paraula amb l'experiència que en certa manera s'havia abandonat o s'havia començat a posar en qüestió a finals del XIX. Entenent que part del segle XX, la gran part del segle XX, tenia a veure amb una desconfiança cap a aquesta immediatesa de l'experiència. Simplement, el fet de que per haver viscut una cosa ja l'entens o ja estàs en plena possessió del sentit o, si voleu, de la veritat d'aquesta cosa que has viscut i que, per tant, escriure-la és simplement dir allò que et va passar, tal com va passar, i no has d'ocupar-te de res més. Tot el segle anterior als anys 70 s'havia dedicat a desmuntar això, posar-ho sota lupes des de mil formes. Però als 70 això canvia. I canvia, i això ho ha explicat Beatrix Sarlo, ho ha explicat Joan Scott i altres teòriques del tema, canvia essencialment perquè, per raons polítiques, per raons de moviments de drets civils, per raons de lluita ideològica, hi ha una sèrie d'individus que necessiten retornar a la seva pròpia experiència per fer-la servir com una arma de crítica, com una arma de crítica política, com un lloc de contestació del que seria un discurs hegemònic. Amèrica em diu que tots som iguals i que tots partim de les mateixes oportunitats, però jo sóc un home negre homosexual a Chicago i a mi m'esbatussen, em fan fora de feines, la meva experiència d'aquesta Amèrica no és la que diu, no? La propaganda política no és la que diu el que jo sento a la ràdio o a la televisió. Com contradic això en un època en què no hi ha internet, que costa de recordar? Només ho puc contradir dient, vale, vosaltres dieu que Amèrica és això, jo puc dir que la meva experiència és aquesta. Si jo no rearmo aquesta experiència i jo no relocalitzo una veritat en aquesta experiència, és a dir, si sóc un postmodern davant de tot això, la meva experiència es despolititza. En canvi, he de tornar a dir, la meva experiència m'autoritza, em dona una certa veritat des la qual jo puc anar a contestar un poder instaurat. Per això ho situava en els anys 70. I a partir dels 70s-80s, doncs la gran proliferació de tots els relats, de totes les memòries, dietaris, ja, diguem-ne, fenòmens híbrids, autobiografies, literatures del jo, que han anat retornant aquesta experiència autoritzada per llançar-la contra alguna cosa. Sí que és cert que, jo l'únic que apuntava en l'article és que a partir dels anys 2010-12 hi ha un altre canvi. És a dir, hi ha un canvi molt radical en el moment en el que, ja ho entrarem després, però aquesta dimensió autobiogràfica abandona una segona qüestió, que era també del naixement dels 70s, abandona la qüestió de l'autoficció, que és tot un tema. Perquè crec que, només volia aclarir dues coses,
i ja està, si estem d'acord o no, eh? Però als 70 hi ha tot aquest gir, que és un gir màximament anglosaxó, però paral·lelament està a França, 77, famosament, Dubrovsky fa servir la paraula autoficció per referir-se a la seva novel·la autobiogràfica. I el que neix allà no és una simple autobiografia que retorna unes memòries, sinó que és un gènere que fa servir el llenguatge de l'autobiografia, però per qüestionar-lo. O sigui, per dir, et poso a tu, lector, en un lloc de confiança, et faig llegir el meu text com si fos autobiogràfic, com si això que jo dic és veritat o fos veritat, però després em dedico a minar aquesta confiança, introdueixo elements ficcionals, explico coses que tu, lector, comences a sospitar que potser no hagin pogut passar. De tal manera que l'autoficció, durant molts anys, com a mínim fins als 2000 i picos, Vilamates i últims imitadors, el que fan és, i això Vilamates ho explicava també amb Dubrovsky, deien el que s'escriu, l'autoficció, és una escriptura autobiografica sota sospita. Llavors, la dimensió de ficció, de l'autoficció, tenia a veure amb construir aquesta sospita. I això hi ha qui ho ha llegit com una variant postmoderna, per dir-ho així, de l'autobiografia. Allà on l'autobiografia vol ser veritat, l'autoficció mina, sospita, juga, qüestiona la possibilitat de que l'autobiografia pugui ser veritat. I això més o menys dura, ja està, molt ràpid, però dura més o menys fins al 2010-12, on hi ha tot un contramoviment, manifestos inclosos, de mort de la ficció, de retorn a la realitat. Hi ha un manifest de David Shields famosíssim del 2010-11 que es diu Fam de realitat, en què bàsicament recupera doncs, moltes altres proclames que venien a dir, Nausart inclòs, Rachel Cusk, David Shields mateix, decreten que la ficció ha mort, que ja ningú té cap interès en les novel·les, que això d'inventar-se personatges no té ni cap ni peus, que el que hem de tornar és a la veritat, hem de tornar a la realitat, a les coses tal com són, als fets, a la diguem-ne, desfeta de la invenció. I aquesta data, 2010-11-12, em semblava interessant i significativa perquè crec que ens porta una miqueta als textos des de llavors fins ara, d'aquests últims 10 anys, en els quals el registre autobiogràfic ja no està sota sospita, essencialment. Dit molt ràpid, ja no es posa sota sospita. Jo en això diria, clar, si la idea de l'autoficció era aquesta, l'autobiografia sota sospita, crec que tots els exemples que has citat no són pròpiament autoficcions. Són textos autobiogràfics, són memòries, són dietaris, són records, però no són autoficcions, perquè la dimensió de ficció ja no hi ha caigut. I jo crec que aquí no podem seguir fent servir termes, o cal distingir entre termes que ens han servit dels 70 fins ara i que en els últims 10 anys han canviat completament de registre. Una mica és el que apuntava en el punt de partida. Clar, vols dir que s'ha matat una miqueta la part de ficció que hi havia autoficció, no? Clar, seguim dient autoficció quan en realitat hauríem de dir autobiogràfic. Ara mateix, en els últims 10 anys. És a dir, dir ara autoficció no és dir el que feia Vilamates als finals dels 90. Clar, és que jo quan vaig llegir aquest article, el que em va sorprendre justament, perquè per desconeixement pur, perquè a més tu ets professor de literatura i... Clar, tot això d'aquesta autoficció més polititzada dels anys 70, que clar, és el que dius, té sentit, potser et feia referència a James Baldwin, que potser és anterior, però vull dir, amb el que dius, no, d'explicar aquesta realitat. I estic d'acord que el que s'ha fet últimament, jo que sé, també en el món anglosaxó, parles de Nausgaard, per mi és un referent molt gran, clar, però la Cusk també i tal, ja no és una cosa política, no? A més, Nausgaard és el meravellós exemple d'això, perquè que hi ha menys criticable que l'home blanc heterosexual del país més ric, que a més és molt guapo, o sigui, és una tonteria, però vull dir, en aquest cas ell no té res a reivindicar, no? És la seva realitat perquè sí, i de fet en una de les seves 6 novel·les explica el moment en què ell està escrivint una novel·la i diu això que has dit tu ara, de dir, de cop i volta em semblava que tota la ficció que no tenia sentit, no? Que el món ja està molt ple de molts personatges. I clar, sí que puc estar d'acord amb tu que l'autoficció d'ara potser està menys... O sigui, està despolititzada, autoficció o autobiografia, no està tan polititzada com els 70, però potser que també, si hi ha hagut una expansió d'això, és perquè també és més fàcil certes coses, és a dir, no tot el que és el post-postcapitalisme és dolent, hi ha coses bones, que és com que fins i tot, per la literatura no sé fins a quin punt són superbones, però que són bones en el sentit de dir, si tu has tingut una experiència concreta, si tu has tingut una opressió concreta, si has tingut alguna mena d'abús, no només ho has d'amagar, sinó que està bé que ho diguis, no? I hi ha el marge de qualsevol reivindicació col·lectiva. Clar, el segle XIX és el segle de les grans idees, del romanticisme, no? Vull dir, és el que es prepararia per aquest segle XX tan ideològic que volia canviar el món. Clar, en el segle XXI, canviar el món és molt... No? Jo, si em deixeu un micro, que no em dic. Merci, hola, sóc l'Arià. Bueno, gràcies a tots, a Alba, a Ateneu, per convidar-nos.
Sí, jo també vaig llegir aquest article i vaig pensar en això, de que l'article estava escrit com des d'una mena de prioritat de la política, que crec que ara mateix literàriament no és ben bé com ens estem aproximant molts a la literatura. En el sentit de, si els interessos polítics són els interessos sobre grups de persones, poder, organització, etc., i els interessos ètics són els interessos, diguem-ne, de valors, la vida bona, com hem de viure, com hem d'estimar, etc., jo crec que som una època molt més ètica que política. És a dir, que els nostres interessos són molt més sobre com viure i que, de fet, quan estem escrivint perquè ens estem fent aquesta mena de pregunta, més que no pas perquè vulguem doncs, posar la nostra identitat en un catàleg o alguna cosa així, no? Que seria una mica la manera com jo em defensaria si algú em digués, tot i que jo no crec que la meva novel·la sigui autoficció, també una mica pel que ha dit el Borges, és ben bé, jo crec que és ben bé una novel·la, l'únic que té molt material autobiogràfic, perquè crec que, bueno, per diferents motius, que sí, que si en parlem ja els donaré. Però sí que crec que la defensa que jo intentaria donar, si algú em digués, ostres, la teva identitat ja és mainstream, diguem-ne, no? Tu ets un noi blanc, de, no sé, heterosexual, doncs tota la vida s'han escrit llibres sobre persones com tu, jo diria, els llibres que s'han escrit sobre les persones com jo no em serveixen. És a dir, hi ha hagut un canvi moral. Estem en una època de canvi moral. La manera com jo em relaciono amb la meva sexualitat, per exemple, no veu d'una manera fàcil o fructífera del que es pugui haver escrit fa 30 anys o fa 50 anys per part d'homes blancs heterosexuals iguals que jo. I això és el que a mi em fa escriure. O sigui, això és el que a mi em fa anar a buscar llibres i no trobar-los i dir, doncs l'he d'escriure jo, no? com aquest d'anar a buscar aquesta interioritat. I encara que la meva interioritat sigui la més privilegiada de totes, allà dins d'aquella interioritat hi ha una novel·la del jo, o una novel·la sobre la consciència, que crec que és l'espai de la novel·la ara, molt, molt forta i molt interessant. I de fet, crec que això és una cosa que també ha passat des dels 70 fins ara, no sé si abans, però que per fer feina realista, política, etc., per documentar-te bé sobre les coses, no pots guanyar, diguem-ne, a les sèries, no? Les sèries tenen, no sé, tenen 15-20 persones investigant sobre un tema i et faran una representació perfecta i t'explicaran exactament la història d'aquesta persona amb una identitat qüestionada o el que sigui. Però la consciència, és a dir, el que tu vius per dins, la manera com et contradius amb els valors de l'època, etc., en això l'escriptura és imbatible, i llavors jo crec que per això ens anem retirant cap aquí, o almenys aquesta és la meva... Potser està sent molt caòtic, però perquè són coses que havia pensat respecte a la novel·la i després potser ja ho aterrem quan fem preguntes més concretes, però... Només una cosa, tens tota la raó amb aquesta inflexió ètica, això estic molt d'acord. No crec que tampoc l'article fos una qüestió de primacia política, però sí que hi havia una altra dimensió de lo polític, que sempre hi és i que la literatura no pot escapar, que és la qüestió de la forma. És a dir, l'èmfasi temàtic sobre lo polític és una dimensió, de dir, jo surto a representar això i ho oriento políticament i el meu text està violentament i explícitament polititzat. Això és una dimensió. L'altra que jo intentava retornar era també què significa quan pensem en la política de la forma. És a dir, retornar a la representació de l'experiència, encara que sigui per posar un èmfasi polític o un èmfasi ètic, també té una redobla políticament en el sentit que, per poder fer això, de sobte tenim tota una sèrie, que és una mica la part de l'anàlisi, no? Tota una sèrie de novel·les que s'escriuen de manera molt semblant, amb un llenguatge, amb un ús de llenguatge que de sobte deixa d'estar problematitzat, amb un subjecte que deixa d'estar problematitzat, amb una narrativa i una teleologia de la narrativa que deixa d'estar problematitzada, és a dir, tot allò que el segle XX ens estava dient, ei, que explicar les coses d'aquesta manera, la manera, és un problema polític. Aquí és on veig que això ho hem desactivat, simplement. Ho hem desactivat perquè potser ens interessen altres coses i no hi ha cap problema. Però s'ha desactivat, és a dir, una de les qüestions que ara governa, i això, mira, ho vaig treure de l'Anna Kornbluth, que és aquesta, Kornbluth, perdoneu, té una H, l'he portat aquí perquè, simplement perquè m'encanta la coberta, perquè la coberta és la reproducció de tot el llibre dins, sí, em sembla meravellós. Bueno, que ella analitza justament la immediatesa, ho anomena l'estil del capitalisme massa tardà, és a dir, aquesta traducció estilística, poètica, de la immediatesa no és innocent. Llavors, la dimensió política aquí també hi és, crec. Més que res perquè Estats Units, que ens porta 30 anys d'avantatge amb tota la representació del jo, ja està fent aquesta autocrítica de si mateix. Està dient, hosti, ara la immediatesa és a les xarxes, és a la literatura, és al cinema, és al vídeo, és a tot el que media entre nosaltres, està dominat per aquest estil cultural. I aquest estil cultural ara mateix és hegemònic. Aquí hi ha una política, simplement. En la teva genealogia, Borja, mencionaves no literatura anglosaxona, has mencionat Rachel Cusk, també literatura francesa, no? Fa 2 anys hi ha el novel·la Annie Ernaux, que és una escriptora clarament d'autoficció.
Llavors, jo, a part de doncs, autoficció en termes globals, em volia preguntar també per l'autoficció en la literatura catalana en particular, no? Podem dir que els catalans som més propensos a escriure aquests gèneres literaris d'autoficció, de literatura del jo? Podríem dir que tendim a afavorir aquests gèneres que giren entorn a narratives individuals arran de la nostra conjuntura social i política? Sí, és a dir, podríem relacionar les nostres mancances identitàries, estructurals, culturals, lingüístiques, amb una tendència a refugiar-nos a aquestes experiències que no transcendeixen de l'àmbit personal? Jo crec que no. És a dir, crec que, bueno, sí que ara estava llegint la Montserrat Roig per una cosa més periodística que feia, i clar, és que tot això d'aquesta autoficció, autobiografia, el periodisme ja ho ha treballat, i la cultura catalana també, perquè ja hi havia articulistes molt bons abans de la guerra, que en certa manera es posaven ells, no? Però clar, el que estem fent ara aquí, efectivament, com tu dius, aquests 30 anys de diferències, que clar, els Estats Units fa tant de temps que tenen aquest gènere d'articulistes personals i de no sé què, que clar, ja s'ha esgotat. I ho entenc que ho qüestionin. O sigui, el que sí que entenc del que deies tu abans també és com hem acceptat que la forma no té cap rellevància, és a dir, que tu has de... No? Vull dir, com que s'ha simplificat, no? Tota aquella complexitat del narrador no fiable i tal, s'esbrava, vull dir, amb l'autoficció d'ara, no? Jo no crec que sigui una cosa explícitament catalana, això de l'autoficció. Crec que senzillament estem bevent d'una tradició que ja fa molt de temps que ho fa, la francesa també, evidentment, però sobretot bevem molt d'Estats Units. I bueno, el problema és global. És a dir, que la conjuntura política i social de Catalunya no és tan diferent de la resta pel que fa a la postideologia. O sigui, pel que fa a la postideologia s'assembla. I després... En el fons sempre hi ha una mica d'identitat, sempre hi ha una mica de política en el teu fons. Però estic d'acord que no amb la forma, no? Però vull dir, el meu dietari jo no crec que sigui polític. Però clar, sí, indirectament, com que tu estàs parlant de tu, i molt sense cap filtre, perquè clar, aquí també hagués estat interessant, no?, que jo hagués canviat la meva... hagués canviat algunes coses a plaer, no? Això hagués estat molt interessant. Però també reconec que a vegades això no ho fas per la sensació que no tens prou talent, o que no tens prou diners, o que... Bueno... Vull dir que a vegades també fer una literatura més complexa també requereix més temps. Vull dir, més confiança, més autoestima, més o què, podríem debatre-ho molt, però també més temps, que són diners. Val, ara he entès els diners, que estava a punt de preguntar-te. Hauries fet una altra forma amb més diners en lloc d'un dietari, però val, entenc que vols dir amb més temps. Sí, sí. Fort. Bueno, interessant. Sí. Vull dir, declaració forta, vaja. Bueno, hi ha aquesta cosa, no, que es diu de els catalans, com que no tenim doncs, una estructura política forta, doncs, al final ens hem de fer una mica... Ferreter diu que la nostra feina és fer-nos els despistats una mica, perquè si ets massa espavilat t'adones una mica de la situació, llavors dius coses que no es poden dir. Jo crec que aquest és un problema, de fet, de tot l'estat espanyol, si ens hi posem, perquè crec que també ho deia Ferreter, això, que Espanya és l'última colònia d'Espanya, llavors Espanya mateixa és un país que ve d'una dictadura militar, totes les seves institucions, els seus diners, la seva visibilitat, tot ve d'allà, llavors tampoc pot ser massa espavilat en aquest país, i llavors sí, hi ha l'excusa aquesta, per això ens mirem al lloc. Però és com deia la Júlia, jo crec que és una cosa global, i la meva resposta és molt semblant al que he dit abans. Jo crec que és una cosa de l'interès global ara mateix, és molt més ètic, hi ha hagut un canvi moral molt fort de valors, etc. I això és, escrivim sobre el que ens interessa. Al final la literatura reflexa les coses que preocupen a la gent. Sí, a mi jo em preguntaria, no tant, perquè és això que dieu, o sigui, està passant a tot arreu. Jo no em preguntaria si els catalans ho fem més o menys que els francesos, això de l'autoficció, sinó de quina manera ho fem i per a què. És a dir, a quina mena de jo s'està donant veu, quines idees estan circulant aquí, quines preguntes ètiques de com viure es formulen en tot això. No? Per què estem recorrent a aquest tipus de gènere i aquí no? Què es posa en qüestió i aquí no? Jo crec que aquí pot haver-hi una certa inflexió, diguem-ne catalana, no ho sé, perquè s'hauria de fer un estudi comparatiu de què estan fent els últims 5 anys de totes aquestes literatures. Jo no l'he fet. Però sí que seria interessant fer aquesta pregunta. Jo una de les coses que sí que detectava, o m'ha semblat veure, és que des de... Jo ho vaig situar, però mira, per lectures personals, ho vaig situar més o menys amb el llibre de l'Alicia Cop, del Germà de Gel, el 2015, perquè vaig veure... En aquell llibre fa una operació molt interessant, que és que posa al servei tot un llenguatge d'avantguarda, de l'herència de l'avantguarda, el fragment, la citació, la imatge, Wikipedia, un cert joc documental, no sé si el recordeu, o si el teniu present,
convoca tot això, dins del qual semblaria que arrossegava una certa idea de la subjectivitat, que també és una subjectivitat d'avantguarda, de tradició deconstructiva, de tradició psicoanalítica o surrealista, en la qual el subjecte és un subjecte cíndid o un subjecte buit. És a dir, que quan, i això ho ha dit tot el segle XX, quan jo remeno cap endins i vaig a buscar, vaig a buscar-me el jo de veritat, allà no hi ha res, hi ha un buit. La Natalie Serrault li deia a Joyce, de dir, tio, tu que has anat fins al fons amb el flux de consciència Molly Bloom, deia, el que has trobat allà és una mena de balbuceig inconsistent. Allà on havia d'emergir, no?, la veritat del subjecte, va emergir una mena de balbuceig i el silenci, no? Bé, aquest ja et diu, i a sobre el silenci, no? Que són els dos que et diuen o balbuceig o silenci. Llavors, clar, què feia Lissikoff allà? On tu esperaves trobar-te això perquè et convoca tota aquesta lògica formal, t'hi posava una essència. I allà hi va haver per mi el canvi dels últims anys. Potser no era aquest llibre ben bé, jo el vaig veure en allà. Si recordeu, ella feia aquella teoria de les nines russes buides, dius, vale, vas cap al subjecte buit, i a dins de tot, al final, t'hi posava una nina massissa de fusta, que ets el jo veritable, no? Troba'l... Bueno, platònic no, però sí, essencial. Sí, essencial, llavors. I a més, tot el llibre llavors es construïa com, en el moment en què tu trobes aquest jo verdader, tot va bé. Clar, això no és molt diferent d'un cert discurs d'autoajuda, però bueno. Però no, però al final el que entrava allà és aquesta idea de que hi ha un jo, hi ha una ideologia de l'autenticitat del jo. Llavors, també estem fent això aquí a Catalunya. No sé si ho estan fent a França, per exemple. No ho tinc tan clar. Crec que no. Potser no, perquè també són més sofisticats, també ho feien abans, també Annie Ernaux ara és una dona ancianíssima, si és que encara és petita. Sí. Clar, també ve d'un altre referent. De no, fin de Vigal. Clar, si jo he de ser nova per fer un llibret, que aquesta senyora ja ha fet 80 anys enrere, no. Sí, jo de fin de Vigal també juga molt amb els gèneres, no? S'escriu a si mateixa com a policial, llavors aquí ja hi ha un codi, no? Per tant, sí, no sé, seria interessant veure què fem aquí, no? Quines idees entren aquí. És impossible, bueno, com estem veient, parlar d'un fenomen literari sense atendre el context històric i socioeconòmic del qual emergeix. Llavors jo us volia preguntar de quina manera creieu que l'autoficció pot vincular-se amb el sistema capitalista actual. Si té alguna cosa a veure el fet que fa un segle la literatura fos més propensa a escriure's a nacions, religions, classes, i actualment predominen aquestes narratives individuals de les quals parlàvem. Jo diria que al final un llibre, bueno, un llibre és com una proposta d'estimulació de la imaginació, no? O sigui, hi ha algú que et diu, ei, estimula la teva imaginació d'aquesta manera durant una estona i això valdrà la pena, no? I aquesta mena de promesa, jo últimament penso molt en aquests termes, s'assembla a una conversa, i una conversa es pot fer, diguem-ne, des de l'amor, és a dir, des de volem salvar alguna cosa, hi ha una cosa que ens interessa molt, o es pot fer, doncs, rajant, no? Com quan estàs al bar parlant malament d'algú, etc. I penso bastant en això, quan llegeixo llibres, senzillament penso en aquesta perspectiva, dient, l'autor està intentant salvar alguna cosa o m'està criticant alguna cosa, o sigui, m'està escrivint. És una simplificació, però a mi em va molt bé per llegir. Tipo, Murdoch, em fa un narrador abjecte i des de dins d'aquest narrador abjecte, el mar al mar o el príncep negre seria, des de dins d'aquest narrador abjecte comença a fer teories sobre l'amor, etc. Però ja saps que són una mica iròniques, perquè ja has estat 200 pàgines carregant-me aquest tio perquè vegi que és insuportable i és horrible, i llavors des d'aquí puc fer coses una mica iròniques, no? Perdó, potser m'enrotllo una mica amb això, però el cas és que jo personalment crec que necessitem ara mateix voler salvar alguna cosa, però el món no ens agrada gaire. Llavors volem escriure sobre coses que volem salvar, però si el món no ens agrada, és per això, jo crec, que tendim una mica cap al jo. És a dir, perquè no creiem en cap projecte comú, perquè no creiem en els discursos forts, etc. No podem fer com Dostoyevsky i escriure crim i càstig perquè pensem que al final la moral la tenim tots a dins i que Crist, etc. No tenim aquesta fe forta, no creiem en el matrimoni com Austen, no, etc. No tenim les grans idees que porten les grans novel·les. Només tinc la sensació de que molts autors, l'única forma que podem tibar prou d'una cosa per escriure des de les ganes de salvar, que jo crec que és el més interessant literàriament, perquè condemnades ho estan totes les coses d'entrada, la manera de fer-ho és anar al jo. I llavors em veig moltes d'aquestes, ja no autoficcions, sinó novel·les amb material autobiogràfic, i evidentment estic pensant també en la meva, com que estan tibant una mica per aquí. O sigui, estan dient, des d'aquí puc anar a fer la millor defensa d'alguna idea o alguna intuïció que he tingut, de que aquí hi ha alguna cosa que se'ns escapa i que hem de salvar. Que jo crec que és el que ens fa escriure i el que ens fa llegir. La sensació de que ens estem perdent alguna cosa, que els valors tenen escletxes, que hi ha alguna cosa més.
No sé si és una resposta ben bé a la pregunta, però... Bé, i clar, no, a veure, això del capitalisme o el narcisisme, tu a vegades... Vull dir, no sé si tu en aquest article en concret, però sí que s'ha parlat molt de dir, bueno, també podria ser que tu aquest auge sigui una cosa tan senzilla com el narcisisme en què estem vivint, no? Ara aquí per fer de cunyat, no? De dir, tots estem constantment a xarxes, sent els protagonistes de la pel·lícula, llavors és lògic que només escrivim sobre nosaltres mateixos. No és descartable del tot, és a dir, també hi pot haver un component així d'això, i que sí que és el... O sigui, això fa molta gràcia, per exemple, quan llegeixes Tolstoi alguna cosa o així. Tampoc és que ell cregués en tot, ja feia... L'altre dia estàvem llegint amb l'Anna, amb Golfes, algunes de les seves novel·les en què és crític amb el matrimoni. Un matrimoni que, a més, també era una novel·la d'autoficció, perquè ell explica com torturava la seva esposa jove, la torturava en el sentit que ella volia ser lliure, i ell li deia, no, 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 tu, que tu t'has casat amb mi, ja... Però fins i tot així, Tolstoi té aquelles grans idees, o sigui, aquests tenen... Dostoievski també, però Dostoievski és més fosc, no? Però vull dir, Tolstoi té aquesta idea sempre de veure com ha d'anar el món, com ho hem de fer, com podem distribuir, que a més ja veus a venir la història russa, però els veus molt preocupats per l'agricultura i com... Clar, això és impensable ara, perquè a més si tu això ho fas a Catalunya... O, bueno, o a un altre lloc d'Europa o així, el que fas és un assaig polític, o fas un pamflet, o fas... No, però sí que s'ha despolititzat en aquest sentit la literatura, i l'única cosa política que queda és la de les identitats. Que potser sí que comença als 70, però que cada vegada va bé més a parar això, no? De dir, cada experiència d'algú és única i hi ha mil vulnerabilitats a explicar entorn a cada cosa, i això ja és un valor polític en si mateix. I una miqueta hem acabat en això que potser no hi era tant als anys 70, no? Bueno, no ho sé, no en tinc ni idea, eh? Però vull dir, com... Clar, és que ara tot ho és a dir, no? Potser una discapacitat, un tipus de cos no normatiu, l'orientació sexual, però va molt més enllà, no? Vull dir, és com que tot mereix ser explicat i s'entén que fer política és això, o que reivindicar coses també és això. Llavors, pots acabar caient en la trampa de que estàs fent autoficció, però que també és política perquè tu estàs explicant això. I potser una mica jo hi vaig caure en el dia tant amb això. Amb la meva intenció de darrere, eh? De dir, doncs mira, sí, si surt està bé, perquè crec que no hi ha tantes dones que hagin explicat tan cruament, així pensant superficialment, eh? De dir, tan cruament en la literatura catalana algunes coses del seu desig. Vaig pensar, mira, doncs això sí. Clar, aquí allibera això. No a gaire ningú, però jo tinc aquesta percepció de que potser la meva experiència també està bé, perquè també pot ser reivindicativa. I clar, no sé... Sí, això que acabes de dir, crec que ho deia el Javier Calvo en un article del 2010, quan responia a tota aquesta qüestió de la crisi de la ficcionalitat, no? Que deia una cosa, deia la representació, que és tota aquesta herència del segle XX, no? De com expliquem una història, com es munta un art, no? Quina relació té l'art amb la vida, ha donat lloc o ha estat substituïda per la representativitat. És a dir, això que acabes de dir, no? Doncs, hòstia, expresso la meva experiència perquè crec que aquí algú s'hi pot reconèixer, o perquè crec que en això d'aquí hi ha alguna cosa, hi ha algun fil, alguna veta, que val la pena que sigui representada, no? Amb una certa voluntat de que no estigui jo sol, no? Entenc, vaja, no sé sí. Quan ho vas fer tu, però amb això que dius del desig, crec que és interessant el fet de dir, jo, si jo ho represento, potser algú s'hi reconeix. I crec que també estem en aquesta lògica, no? De que anem a llegir també per reconèixer-nos en alguna cosa, pot ser això que dius del salvar alguna cosa, o una experiència particular del món en què vivim, no? Però jo aquí tinc una sensació, que és amb això del capitalisme que deies, que és, ara tu parlaves, abans has mencionat de post-postcapitalisme o de post-ideologies, o aquesta sensació que ja no hi ha fes. Clar, jo ho veig des de l'altra banda, que és, no hi ha una fe ara més dura i més forta i més inqüestionada que la fe en el capitalisme. És el del Fischer del realisme capitalista. O sigui, si hi ha alguna cosa no posem en notes, qüestió... Però perquè és tan... No? Perquè ja és l'aigua de Foster Wallace, és tot el que respirem, fem, tot el que ens travessa, sí. Està imbuït d'aquest llenguatge capitalista. En una de les preguntes que ens heu passat, fèieu servir aquesta expressió que fem servir tots, no? De compreu aquesta idea o no? Compreu. O sigui, en quin moment... no ho dic per les preguntes, jo ho he dit i m'horroritza, perquè t'adones no l'expressió en si, sinó el que significa, que és que fins i tot arriba el teu llenguatge quotidià al capitalisme. Llavors, que ja donem tan percebut que ningú creu, és una forma de fe. Que donem tan percebut que el capitalisme està aquí, que ja no hi ha ideologia, és una forma de fe. I una forma d'ideologia, al meu parer. Ara faig d'advocat del diable, però... I que a més no és eterna, perquè en el fons tot es pot acabar i confiem molt i estem molt poc disposats a... I no ho ha estat mai, clar, si el capitalisme tampoc té tant de temps. Però aquí jo sí que ho veig des de l'altre lloc. Una mica crec que la línia de pregunta potser anava per aquí, de dir, amb això que esteu dient, jo el que sospito és que potser justament aquest èmfasi, aquesta reculada
cap a dir jo ja només puc parlar de mi, jo ja em retiro cap a mi, a expressar aquestes modulacions o aquestes ondulacions de la meva vivència, posats a ser... Clar, això ja és ideològic, però a més, la pregunta, i aquí torno a la Kornbluth, que ella ho explica molt bé, diu, això és una... Ara mateix és la posició, és la mena de discurs i és la mena de representació que alimenta tots els mercats, que el capitalisme anima a fer i que és absolutament més afí al capitalisme en el sentit que és el que és més innocu. Al capitalisme. Potser certes pràctiques concretes d'una comunitat concreta, no. Jo crec que aquí hi ha l'encaix. Però jo el que començava a pensar, o m'agradaria pensar aquí, i debatem-ho, és que fins a quin punt aquest tipus, aquesta lògica de la representació d'aquests objectes és perfectament capitalista. No? I amb això sumo una altra lectura, perquè que jo l'he llegit ara fa poc, que també m'ha interessat, francament, ara que deies això del narcisisme, que és Lipovetsky. Lipovetsky als 80 ja va començar a parlar de l'era del narcisisme, i ara acaba de publicar un llibre que es diu La consagració de l'autenticitat, on ell analitza bàsicament com ara estem absolutament dominats per l'ideal de l'autenticitat i com això es troba a tot. I deia una cosa genial, deia, per seguir la qüestió política. Diu, clar, al segle XIX, els grans poetes que estaven oprimits per una mentalitat puritana, per una societat molt poc permissiva, per una sexualitat no normativa, tal i qual, deia, no, viure autènticament és viure d'acord amb el meu sistema moral que s'oposa violentament al sistema moral. Per tant, tenia un sentit, col·lectiu. No? La rebel·lió col·lectiva tenia un sentit. Clar, però clar, sembla que no. Diu Lipovetsky que, hòstia, ara tothom et diu sigues autèntic, el teu jefe et digues, no, sigues autèntic. Bueno, a mi no m'ho ha dit tu... cap, això, tant de bo, però sí, ell ja t'entenc. Bueno, ja el teu anàlisi sociològic, sí. No? Però és veritat, l'escola et diu, sigueu vosaltres mateixos, què vols dibuixar, quin és el teu desig? Jo sentia a pares així novells, dient-li a una criatura, un nadó de 2 mesos, quin és el teu desig? Dius, bueno, nadó, no sé ni si té estructura, bueno, potser sigui, però vull dir, que, i això ho diu Lipovetsky, no? Dic jo, diu, estem tan dominats per l'ideal de l'autenticitat que ara el que és normatiu, el que és hegemònic, el que ens diu tothom que fem, és a dir, ser obedient ara mateix és intentar ser autèntic. Ara el més subversiu és jo vull ser com qualsevol altre. Bueno, això sí que s'ha parlat molt, i a més a casa nostra ho ha fet l'Eudald Espluga, que va fer el llibre aquest una miqueta, que fa aquesta teoria, literalment, no siguis tu mateix, no ves en contra aquesta idea de l'autenticitat. Però potser volem ser autèntics justament perquè sempre volem el que no tenim, no? Perquè, clar, és molt difícil ser autèntic amb tants estímuls. És a dir, un pagès d'Olot... Dic d'Olot i podria dir qualsevol altre lloc del món, realment, de fa molt de temps, bueno, de fa molt de temps, tampoc tant, 70 anys. Clar, l'autenticitat li venia sola, però era una autenticitat relativa, perquè és algú molt inserit en la seva comunitat i tal, però vull dir, clar, no tens totes aquestes pautes sobre com t'has de comportar, tota aquesta de dir, ei, no, hi ha d'haver moltes màscares, una per cada ocasió. Clar, llavors potser no es parlava d'autenticitat perquè es donava per feta, no? Per què no pensar clar. Que justament l'autenticitat del nostre temps és justament... que estem tota l'estona saltant d'un rol a un altre, no? En lloc de tornar a buscar aquesta essència que crec que és una mica el que ha determinat aquests últims anys nostres, no? Clar, Lipovetsky deia això una miqueta, que en el moment en què es democratitza l'ideal d'autenticitat, cau, es dilueix el sentit revolucionari que té, no? Llavors ara ser autèntic és la cosa més, bueno, compartida i democràtica i repetida que hi ha, no? Llavors clar, jo em pregunto això, com impacta la literatura. No ho sé, o sigui, rebent això per primer cop, però em dóna la sensació que està bé, o sigui, que s'hagi democratitzat l'autenticitat i que tothom... Sí. Vull dir... No ho jutja pas, va. Jo tampoc. Va. És simplement que aquesta pregunta del capitalisme, el que Lipovetsky sí que lliga, i tots aquests crítics que lliguen, ho vincularan amb el fet de dir, això no és innocent, és a dir, no ho hem fet només nosaltres, no. Sinó que també està alimentat per tot un discurs. Estic d'acord amb el que estaves dient al principi, de que no, aquest que no ens interessi la política no vol dir que no siguem polítics, sinó senzillament que hem assumit algunes coses, no? Vull dir que hem comprat, que estem en aquest sistema i que no ens en sabem imaginar un de millor, i llavors escrivim sobre altres coses. Jo crec que està passant molt això. De fet, em feia pensar en el Quadern Daurat, que és, no sé si es podria dir que és autoficció, o si més no és una mica, no? És que Doris Lessing allà compartimenta la seva lluita política i com es desencanta i com s'adona que tot és hipòcrita, i tinc la sensació de que és un llibre molt sobre voldria fer una cosa política però en realitat no m'ho estic creient ni jo, i llavors com acaba parlant una mica de la seva interioritat i de, no, com una mica com si estigués abandonant. És un llibre de desencant amb lo polític, i jo crec que és un llibre com molt visionari, o sigui, com si prediu molt bé la literatura que vindrà, jo crec. De la mateixa manera que els fenòmens literaris, com dèiem ara, són indestriables del seu context socioeconòmic més ampli, també van absolutament lligats a les tendències de la indústria editorial. I
Hi ha alguns teòrics que comencen a assenyalar, sobretot pel que fa a la literatura anglosaxona, que l'autoficció neix parcialment de la necessitat dels autors de vendre's a si mateixos. És a dir, l'autoficció no seria tan sols un gest literari o estètic, sinó que sorgiria, com a mínim parcialment i de manera implícita, com una resposta pràctica a la necessitat econòmica d'autors i editors. Una manera de màrqueting encobert, per dir-ho així. A través de l'autoficció, podríem dir llavors que el lector no només consumeix un llibre, sinó que consumeix el seu autor. Llavors, abans que res, compreu aquesta teoria i, si és així, creieu que és extrapolable al sistema literari català? Sí, una mica sí. Però a més a vegades hi ha bé d'entrada, perquè... Clar, també és una miqueta la precarietat de tot plegat que ha obligat tothom, també el sector editorial, a funcionar en base d'això, no? Que, clar, jo aquest llibre el vaig publicar perquè, sincerament, crec que l'editor de Medusa va dir, he sentit aquesta noia a les golfes, és graciosa, aquest podcast s'està sentint, bueno, a veure què té, no? És a dir, que ja és una mica com que funcionen les dues bandes, de dir, ah, doncs igual un text d'ella, així en general, podria captar una certa atenció, no? I després, quan intentes fer alguna altra cosa, també hi ha aquest tema de, bueno, seguiràs parlant de tu, clar, sobretot quan comences i entres... escrivint la primera cosa literària que escrius que t'hi poses tu tant allà, clar, és molt fàcil, no? Però vull dir que també hi ha aquesta cosa de dir, bueno, doncs, els escriptors influencers, no? Abans tu parlaves dels influencers que fan veure que escriuen i no escriuen, però també en el sector editorial, que és bastant precari a tot arreu, tot i que evidentment hi ha mercats, eh? Però el català és molt precari, però en general, clar, aquesta idea d'algú que ja és una figura en si mateix, vulgues o no, és temptador, i els editors una mica ja... els agrada això, quan pensen en els diners, perquè clar, a vegades pensem en un editor amb algú que només pensa en la literatura i no és així, perquè clar, tu has de tirar endavant un projecte, no? Vull dir, editorial i empresarial, i llavors sí, jo crec que sí, que té molt a veure amb el màrqueting també, sí que té a veure. Ja. Bueno, no sé. Jo crec que, o sigui, estic d'acord amb això, i crec que un fet social és que en general a la gent ja no li agrada tant llegir, o sigui, potser n'hi ha alguns que ens agrada bastant, però crec que en general ja no ens agrada llegir. O sigui, llegir potser com jo idealistament ho veig, eh? Com agafar un llibre i a veure què proposa i a veure si estic d'acord, no sé què, no? I llavors això són maneres de que una indústria s'adapta al fet de que a la gent ja no li agrada el que feia, no? Llavors és com de, anem a rotar una mica i ara farem que la gent vingui, doncs, ho havies dit tu, per morbositat o que la gent vingui per interès amb gent coneguda, etc, i que compri els llibres. Però és una mica, jo crec que és un moviment, més que literari, és un moviment econòmic, no? Com que hi ha formes d'entreteniment molt més potents, molt més addictives, que la gent les consumeix amb molta més facilitat i que encaixen molt més amb la nostra forma de vida superestressada. Doncs la literatura o la indústria editorial més aviat s'adapta una mica a això. Sí, al final em feies pensar que reivindicar el temps per llegir és revolucionari, no? Perquè implicaria canviar les condicions materials de producció, treballar menys, guanyar més diners, tenir més temps, no? Per poder llegir, o pel que vulgueu. Sí, jo ho veig molt clar i em sembla que és un altre tema que només llanço, però que abans mencionava, que tenia a veure amb tot aquest règim d'identificacions. És a dir, sí que estem en un mercat en el qual ja no té a veure, i crec que lliga amb tot això de la immediatesa, crec que lliga amb tota aquesta qüestió que hem comentat, no? Que s'alimenta molt més una identificació, fins i tot personal, que no pas una lectura com una confrontació potencialment perillosa amb un text, no? Amb una obra. Fixeu-vos que del discurs crític, per exemple, ha caigut molt la noció d'obra i molt més la de veu. O sigui, això, si escolteu la divulgació periodística, es nota claríssimament, és quina veu, té una veu molt potent, una veu fresca, aquesta tonteria es diu sempre, no? Jo encara no sé què és una veu fresca, o sigui, madura, no sé què és potxa, no, bé, és igual. Però hi ha molta cosa de la veu, l'expressió, la persona. La Míriam Cano em feia notar una cosa també, per exemple, de com la crítica està veient-se desplaçada per l'entrevista. O sigui, ara es demana molt més, per exemple, a l'hora de presentar un llibre o de parlar d'un llibre, una entrevista amb l'autor, més que no pas la lectura que en faci un crític, no? Parlem molt més d'entrevistes que no pas de crítiques. No sé, ho llenço aquí, eh? Personalitzar-ho més, perquè del fons és tornar a... És més important la vida que el llenguatge, que és el que tu t'empades, perquè ets un formalista també en part, i quan no. Ho respecto, perquè... Hòstia. Bueno, pensant en la sensació de l'art, no? No, no de la vida. Sí. O sigui, si estem consumint el que diu aquesta persona en la seva entrevista, l'art ja no hi és. Però és que jo crec que no per formalista o no. És una mica... La dreta sempre parla de la cultura de la cancel·lació,
Jo crec que el que sí que hi ha és la cultura de la crítica, o sigui, la crítica cultural de la cancel·lació. És a dir, una persona pot fer coses horribles i llavors la crítica cultural se centra molt a dir però és que aquesta persona és horrible, no sé què, llavors hi ha molt de rebombori i després aquesta persona cancel·lada no ho estarà perquè potser anirà aquí i allà. Però la crítica ja s'ha limitat a aquesta cosa, que aquesta persona ha fet i és el mal. Que evidentment, que això no vol dir que no sigui veritat, que aquesta persona sigui el mal, però clar, dius, estem parlant de l'obra o estem parlant de la moralitat de la persona o... No? I per tant, sí, no sé, ho pensava avui, de dir, bueno, realment, no, també... La idea crítica contra la cultura de la cancel·lació és, bueno, això és una excusa de la dreta perquè al final, mira, molt crític, però aquesta persona està atornat i dissimuladament i s'ho menja tot, no? Igualment, no passa res, no hi ha passat res. Però sí que trobo que potser s'ha reduït molt la crítica a la persona, també. Bueno, perquè si fem caure l'obra... Clar. Només l'obra ja no és una forma o una escriptura o un artefacte en el qual es poden fer una sèrie de coses, sinó que és una expressió directa de la persona. Llavors estem llegint justament en clau d'immediatesa. I l'estem consumint a ell o ella i dius, com pot ser que tu hagis fet això? Com Clar. Pot ser que hagis abandonat el teu fill? O com pot ser que anessis amb noies joves? Però si jo Clar. Confiava en tu, no? I dius, bueno, no, t'ha agradat una pel·li seva, no confiaves en ell. No, però, no? Aquí, però aquí anem, llavors, Clar. Part d'aquesta mena de lectura, i el que em fa l'efecte és que fa caure la possibilitat de fer obra. I fer obra vol dir crear, entrar en un espai on que hem, des de que ha nascut l'art fins fa 4 dies, podríem dir, ha estat allà operant, que és entendre o pensar la relació que tenim amb l'obra, amb l'art, com un lloc en el qual, a partir d'uns codis, d'uns personatges, d'unes escenes inventades, refetes, capgirades, és igual, com es treballa un material autobiogràfic o imaginari, allà creem tot un circ de, diguem-ne, de teatre d'ombres, per dir alguna cosa o per generar alguna cosa. Si matem aquesta possibilitat, llavors tot és una expressió directa, per tant, tot és jutjat com a, encara que tu no ho sàpigues, t'estàs expressant, la teva veritat està aquí, en la teva imaginació d'aquest personatge. Jo trobo que aquí ser formalista és defensar bàsicament l'existència de l'obra. No, creus no que... d'una manera de llegir l'obra, sinó la possibilitat de fer obra. No creus que això té a veure amb una mena de confusió de com ens aproximem o de com s'aproxima, no sé, la crítica, el públic, no sé qui és el subjecte d'aquesta frase, però amb una aproximació a l'art equivocada respecte a la seva relació amb la moral, o sigui, com si anéssim a llegir una mica ja sabent-ho tot i a comprovar que s'ha escrit lo correcte, no? O sigui, una mica com si anéssim amb la checklist. I també a les entrevistes anem així, amb la checklist, a veure si les coses que dius són les coses que ha de dir i no les coses incorrectes, no? I llavors això, o sigui, com habit, no sé, em confon una mica i estalvia gairebé la necessitat de l'art, perquè en el fons si ja ho sabem tot, potser això és molt de la manera que jo llegeixo, eh? Però si jo ja ho sapigués tot, ja no em caldria llegir. O sigui, si tornes a la persona, tornes a Sòcrates, no? Que ell seu allà i parla i no escriu, vull dir, clar. Bueno, no sé, és una anada d'olla, però vull dir, una mica... Però just això ho sabem perquè Plató escriu uns diàlegs, és a dir, no ni Sòcrates escriu no, ell mateix, no? No, no. Ell feia. Però sí, sí, exactament, o sigui, seria matar els, o sigui, eliminar els diàlegs de Plató i, bueno, els que van xerrar amb Sòcrates, perfecte, i els que no, doncs no ho sabrien mai, no? Clar, amb això que dieu del... Clar, no, i amb això que dieu, amb això que dius, Arià, d'aquesta transparència, no? Clar, aquí hi ha tot un altre tema, és l'encaix de les moralitats, no? De, si jo consumeixo identificacions, o sigui, entrem en aquesta lògica del règim d'identificacions, clar, amb què ens volem identificar? Ara abans parlaves de Dostoyevski. Hosti, Dostoyevski a mi m'ho ha fet passar com ningú de malament, perquè tota l'estona t'està fent identificar amb gent amb qui no et vol reconèixer. No hi ha ni un personatge de Dostoyevski amb què et vulgui reconèixer. Hosti, l'etern marit, l'idiota, el jugador, és que són tots uns estrafets, uns extrems, o sigui, és molt heavy, moralment, eh? Però què fa Dostoyevski? Tota l'estona t'està confrontant amb això també ho ets, també pots ser, hi ha alguna cosa d'això que està en tu. Aquest també ets tu, Madame Bovary, c'est moi, perquè hi ha una part també de Madame Bovary en ell. No? Clar, però no ho vol ser. Llavors, aquest joc, aquesta tensió, que és una tensió moral, no? De fins a cert punt no ens hi volem identificar, però part de l'experiència artística té a veure amb contemplar durant una estona que podria ser allò, i que no estàs tan lluny d'allò, i que potser et sedueix fins i tot, i que potser... Llavors surts d'aquell llibre amb un horror momentani, o no, amb una fascinació determinada. En el moment llavors, en què això s'alinea tant... Cau, com faria entrevistes Dostoyevski per promocionar aquests llibres? No? Si de... Clar, estaria, sí, sí, és que el jugador... Això és un text. Sí, vull dir, és un... Això és un text, Dostoyevski respon al qüestionari. Però, clar, però crec que hi ha alguna cosa aquí que és interessant de pensar, sobretot quan llegim des d'aquesta alineació, de que jo ja vaig a buscar un reconeixement d'unes coses que jo vull pensar que ja penso. M'ha quedat molt així, això. Me la val, però... Oh, no, no, no.
Fins fa poques dècades, la literatura del jo era eminentment masculina, perquè els homes eren els que ocupaven l'espai públic i, per tant, eren els que tenien vides interessants i novel·lables. Per sort, les vides de dones, mica en mica, han anat ocupant la centralitat literària i, de vegades, i ara, de vegades, sembla que estem a l'altra banda de la balança, no? Sembla que el públic aprecia més les autores, que parlen de desig femení, de les seves vivències sexuals, i no pas l'autoficció masculina, més gastada i apamada, des d'aquest punt de vista. Estaríeu d'acord amb l'afirmació, una mica provocativa, segons la qual actualment els homes escriuen menys autoficció que les dones? A veure, clar, o sigui, sí que hi ha hagut dones que feien coses que estaven bé, jo perquè clar, sempre he tingut molt el referent periodístic i fins i tot a casa nostra, dones com Aurora Bertrana, que clar, se n'anaven al Marroc, en un harem, o anaven a la Polinèsia, però estem d'acord que això són casos excepcionals i que sí, que les vides de les dones s'han fet més interessants, no? Jo parlant amb un editor, crec que et respondré com em va dir un editor a mi. Va dir, ostres, la teva generació també té un punt... Això és el que deia ell, jo no sé fins a quin punt estic d'acord amb ell, però sí que deia, diu, té bastant interès el tema de les dones que heu fet coses i tal, perquè se us veu allunyades d'aquella idea encara que fins i tot les dones ja modernes, la generació de la meva mare i ara en dones, no?, doncs que estaven en la transició així, que no... Però diu, a vosaltres se us veu encara més deixades anar de la cosa aquesta, del matrimoni, de la fixació només pel matrimoni i tal, i llavors teniu més marge de maniobra, i això... té un cert morbo, no? També amb el tema del podcast Les Golfes, alguns amics, homes que tinc o m'ha arribat, és com, no, ens agrada aquest podcast perquè és aquella sensació de tocador femení. És a dir, de que tu estàs, de que és una conversa que tens entre amigues i que això un home, doncs, no hi té accés, perquè llavors quan estàs amb dona, bueno, de la mateixa manera que jo no sé de què parlen homes entre ells, no? Potser. És una mica una manera molt simple de veure la vida. També crec que és una qüestió de que, clar, si tu has d'aprofundir en el desig i tal, es veu malament una mica perquè hi ha aquella idea de que la sexualitat masculina és una mica, en el fons, depredadora i que llavors exposar això ja s'ha fet de manera, sense cap tipus de vergonya, vull dir, bueno, fins fa poc, de fet, hi ha autors francesos que ara ens posem les mans al cap, però que fins fa dos dies eren públicament pedòfils a la tele, no? No estic dient que això sigui tot el cas sempre així, no? Però... i aquesta idea de dir, bueno, els homes, cuidado perquè perill, perquè ja els hem sentit molt i ja sabem per on van, i llavors també crec que hi ha una autocensura, potser, per part dels tios de fer això, els més grans no, perquè estan unchained, vull dir, els que encara són boomers o així, encara s'ho poden permetre, però així de... homes, l'últim que jo tinc present, i potser m'equivoco, però és Nausgaard, i Houellebecq ho fa, però Houellebecq ho fa a través de novel·les i tal, llavors ell queda bastant, no, com un joc d'ombres. Després... com d'interessant sigui una vida, i amb això estic d'acord amb el Borja, no té cap interès. O sigui, per molt interessant que sigui una vida, no va més enllà de l'anècdota, no? O sigui, jo us dic, és que he anat a Ucraïna i he lluitat al front, i després pues, m'he enamorat d'aquest home, després m'ha deixat, me n'he anat a un altre... Vull dir que tot això és una anècdota molt divertida, i que... però tampoc no dona per un llibre, és a dir, l'argument no és suficient. No? Quan anem a l'àmbit de la ficció, això es veu que, clar, què fa Flaubert? No parla de la seva vida ni de la vida d'un home aventurer, parla de la vida avorrida d'una senyora de províncies. No? Per tant, però sí, hi ha un boom perquè hi ha aquesta sensació de que amb les dones hi ha camp per córrer i que és un camp no perillós. És un camp que té certa marge de ventes i que, a més, no rebrà aquestes crítiques de... ostres, esteu en el tint el que ja sempre s'havia fet, no? Uns novel·listes com Philip Roth, o així com descaradament, o Saul Bellow, o jo què sé, clar, jo penso, per exemple, en Del desig, de Joan Ferreter, que és un llibre brutal d'assaig en què ell explica la seva pedofília, realment. És un llibre molt bo. Però és molt bo perquè a mi m'agrada l'estil, no pel que, el que ell diu, no? Vull dir, t'acaba resultant algú repulsiu, però trobo que és un llibre molt bo. Després... qui ho ha fet aquí a Catalunya? El David Vilaseca, que ja està mort, però bueno, parla de l'homosexualitat promíscua d'un període de temps de la seva vida, però a més també ho va escriure fa temps, no? Vull dir que sí. Clar, comparativament és mala època pels homes, comparativament. Clar. O sigui, és veritat, penses, hòstia, quina putada, ja m'hagués pogut tocar viure fa 50 anys que no hi havia cap qüestionament i que al contrari, no? Doncs aquest exercici sempre ho diria. Jo crec que literàriament és el moment més interessant perquè els homes escriguin això. O sigui, a mi, jo no, ho dic perquè jo no sento, ostres, tant de bo hagués nascut fa 50 anys i poder ser masclista, saps? Ja.
No, vull dir, en sèrio, penso, hòstia, és un moment interessantíssim de, no sé, com que jo, és que jo vaig a buscar aquests llibres, jo els vull. Me'n recordo d'un article que va publicar l'Anna Pazos a l'octubre, crec que al País, dient que ella també tenia ganes de llegir com aquesta interioritat, però que l'escrivissin els homes, que, i que feia una hipòtesi, no me'n recordaré de les coses que deia, però que era una, li semblava que era una barreja de terror, vull dir que els homes no s'atrevien a escriure sobre el seu desig perquè no sabien, vull dir, no han resolt, jo crec que no han resolt si volen salvar alguna cosa, quina cosa volen salvar, etc. Com així com les dones s'han qüestionat molt més totes les contradiccions i han fet com els passos de... I aquest escriu des de la vulnerabilitat, no? O sigui, més enllà de que sóc un conquistador, he tractat aquesta malament i l'altra, que això potser sí que existeix, en novel·les i tal, ara no, però abans, no? Però clar, aquest exposar-te supervulnerable respecte a la sexualitat i al desig... Sí. Ara canviarà de tema. No, sí, estic d'acord. No, jo afegeixo, jo intento afegir, no canviar. No, però sí que pensava en una qüestió, que és amb això de la vulnerabilitat i amb això del desig. A veure, sí que és cert, no?, que la posició masculina sempre ha encarnat l'universal i ha parlat des d'aquesta lògica de l'universal. I per tant, aquí hi ha un espai que s'ha ocupat sempre, no?, des d'aquestes representacions de Roths, Mailers, dels grans narcisistes blancs, no?, que deien, sí, d'aquests senyorots que llavors en el moment en què comencen a patir una mica d'impotència, bueno, el món s'acaba i llavors tenen uns drames morals i Roth plora. Bueno, sí, però vull dir que els seus genitals tampoc determinen, no sé, l'estat de la qüestió d'Occident, no? Però ells senten que sí i diuen, hosti, és que si jo no puc consumar, tot s'acaba, no? Això hi és, està escrit i publicat i celebrat. I en tenim moltíssim d'això. També hi ha una cosa, ara això des de la vulnerabilitat també hi és, però ha estat des d'altres llocs. Jo penso en tot el treball que fa Michel Deris, per exemple, que és un antropòleg surrealista, psicoanalitzat. Leiris. Va fer un llibret que es diu L'edat d'home, i després va traduir-se en 4 volums d'autobiografia, en la qual ell justament parla des d'aquest lloc de no me'n surto, desglossa tot el seu imaginari de que per mi la dona sempre ha estat associada a judici, fa una cosa mitològica, bàsicament, i parteix d'un episodi, altra vegada, d'impotència. El tio no va poder... Va, és igual. Una mica... Clar, és a dir, es fa des de la impotència. Llavors sorgeix la necessitat. Clar, quan, però, no? Davant de la... Però construir 5 llibres des de... Hosti, sóc falible, bueno, està fet. Sí, això s'ha escrit. És molt minoritari, perquè no es llegeix i no s'ha traduït al català, però cosa que determina si és minoritari o no, si està traduït al català. Home, i tant. Però sí que és veritat que una mica hi és. Però sí que és cert que jo el que veig, afegiria només una qüestió, que és no només... que els homes parlin i les dones parlin i els homes no o menys, sinó des de quin lloc ho estem fent. És a dir, per exemple, quan parlem del desig, des de quina lògica s'està fent? Perquè hi ha un cert treball, que sí que és un treball femení, des de Sixu en endavant, hi ha hagut un treball i una interrogació superprofunda de què significa una escriptura femenina, quin és el lloc d'aquesta feminitat quan parla respecte a un llenguatge. Tota la tradició psicoanalítica, per exemple, ho ha pensat des d'aquesta lògica, de lo fàl·lic, i l'absència, i aquesta absència de palos que et fas... Bueno, sí, lo fàl·lic i lo no complet, no, el no tot. Són dos termes que els lacanians fan servir. Bueno, això hi és i es pot fer servir per llegir com s'està parlant des d'aquí. Ho dic per una raó, que és, també s'ha de poder observar en el moment en el qual una narradora o un personatge femení està encarnant la lògica de l'universal des d'una posició fàl·lica. Això també s'està escrivint. Això se li ha dit a la Baltasar, per exemple. Això la Duval ho va dir. Em va fer gràcia, perquè jo ho havia pensat quan la llegia. Dic, clar, ostres, no? Vull dir, estàs enaltant una cosa lèsbica i tal, i dius, hòsties, que a veure, s'han escrit moltes coses lèsbiques, no? Però dius, ah, bueno... I clar, després t'adones que és com un senyor misògin, ella. Bueno, que a veure, per mi el llibre segueix estant bo, estant bé, però... Sí, però vull dir que la posició, si hem d'analitzar aquest tipus de qüestions de femení i masculí, anem-hi. Però llavors hi ha una qüestió, per exemple, amb la Baltasar, i la Duval ho va dir de seguida, que la posició des de la qual es representa el desig, vaja, és terrorífica. A mi, no sé com ho heu llegit, a mi com a home, que ja he llegit molt d'això, ja hem de construir, ja em sabem advertir quan Henry Miller com xerra, veure-ho ara encarnat en una posició femenina pot ser molt interessant, però no deixa de ser la mateixa posició. Yeah. I és una posició problemàtica. Jo crec que és interessant, però, com a mínim, parlar-ne, que tingui el lloc que vulgui, òbviament. Exacte, o sigui, però és una cosa, torno a reivindicar el que deia abans, perquè és una cosa que també és una lectura de novel·la, o sigui, que confonem novel·les amb, no, amb adherències morals o manifestos, sinó, senzillament, és una cosa que li sembla rellevant o interessant representar. Bueno, i que també, clar, que, vull dir, que tampoc és culpa de la Baltasar que pel fet de ser dona i lesbiana se l'obligui a fer literatura feminista. És a dir, és perfectament capaç de ser una dona lesbiana que fa literatura masclista, misògina. Que no dic que sigui la que faci, però vull dir, clar,
no? Superlegítim, però simplement que si s'ha d'analitzar, doncs, que hi ha tot un espectre. Sí. I s'anava veient un cau cada espectre. I òbviament el que dius, si és una novel·la, doncs per què? La pregunta que li faries a un altre, a qualsevol altre autor, de, hosti, per què decideixes representar un paio misogi interpretador? Doncs seria interessant, no dic que no s'hagi pogut fer, òbviament que sí, perquè és una obra. Si fos una expressió transparent, si immanentista, llavors això... és l'Eva que ho pensa. Clar, ja. I aquí se'ns complica. Com dèiem, no? L'autoficció tendeix a centrar-se en la intimitat, el desig, les vides sexuals dels autors. Per què creieu que aquestes temàtiques són tan recurrents en els gèneres de la literatura del jo? Creieu que el públic se sent atret a aquesta literatura precisament perquè tracta aquestes temàtiques? I aquí una altra afirmació, una altra pregunta com intencionadament provocativa. Creieu que el públic llegeix autoficció per morbositat? Una mica? Jo ja ho he dit que sí, que crec que, o sigui, no cal públic, però sí que en general hi ha el moviment aquest editorial cap a la morbositat, o sigui, ja ho he dit abans, que crec que sí, que com que no ens agrada tant llegir, doncs busquem altres maneres, o la indústria editorial busca altres maneres de vendre'ns-ho. No sé. Sí, a veure, sí, també és veritat, mira, jo algú que em va influir molt i que a més ara aquí hi ha un dels editors de Club Editor, curiosament, em va influir molt un tio que es diu Hervé Guibert, que ells van publicar fa molt de temps. I ell, la seva manera d'escriure autoficció, no ho sé, jo també sense conèixer el darrer, obrint el llibre, perquè em van dir, bueno, fes-nos una ressenyeta, dic, hòstia, no? I, o sigui, em va cridar molt l'atenció de seguida una cosa que després, llegint una mica més, dius, bueno, vale, no és tan estrany, no? Però és aquesta, l'obscenitat de com parlava de la seva intimitat, i la seva intimitat és la seva sexualitat, però també, per exemple, la seva relació amb els seus pares. O sigui, coses d'aquestes que dius, ostres, a veure, clar, la novel·la pot fer això, i hi ha novel·listes que ho fan molt bé. Per tant, sí, evidentment, a vegades es ven com molt això, com la novel·la eròtica, no? O la novel·la romàntica, que és una altra versió d'això, és com una cosa comercial, potencialment per un públic femení, sobretot, perquè no hi ha aquesta idea de que la sexualitat femenina potser és més conceptual en aquest sentit, vull dir, els consumidors de novel·les eròtiques són aquests, però després també crec que hi ha una altra cosa, al marge del màrqueting i de l'autoficció i de que la gent llegeixi per morbo i perquè efectivament no hi ha tants lectors i les editorials... A veure, el desig i la intimitat no deixen de ser branquetes d'un tema universal, que és l'amor, no? Vull dir, és així. I això pot prendre totes les formes que vulguis, no? Pot prendre una forma d'amor romàntic matrimonial, pot prendre una forma més de l'amor entre germans o de l'amor entre pares i fills, o... Clar, vull dir... Però sí, a la gent, evidentment, el sexe ven, sempre ha vengut. I més encara quan hi poses una cara, és evident, no? Sí, a més això, d'altra vegada, o sigui, la novel·la del 18 anglesa comença així. Comença de dir Samuel Richardson, on sempre ens diuen és la primera gran novel·la moderna anglesa, no? És un dietari, em sembla. Un epistolari, en té una que és un dietari i una que és un epistolari, sempre les confonc, no? Pamela, diria que és una de les dues. Que són 800 pàgines del dietari d'una serventa que entra a treballar en una casa, s'enamora de l'au... I acaba bé, a més. És que abans acabaven bé les novel·les. Sobre. Que no feia il·lusió que acabessin. Sí, feien, clar, però apel·laven a les dues coses, que és, clar. Ara veuràs el que són els entresijos, allò, el tocador, no? D'aquesta serventa, perquè ara ja s'ha retirat, no? Ja no tenim accés a la vida privada de la gent, i per tant el primer que fa el novel·lista quan es comença a notar que hi ha una cosa que és la intimitat i que és la privacitat que ja no veiem, és oferir-te-la. És molt burgès això, realment. La idea de la intimitat en si ja és burgès. No de que sigui propi de la gent amb diners, però que sense classe, sense la burgesia no hagués existit. No? I que el plaer de... I que allà hi ha alguna cosa impúdica. Per què és impúdica? És a dir, doncs perquè ja hem construït un sistema de valors que ens diu que el desig i totes les qüestions corporals, tancadetes, no? Formen part d'aquesta privacitat. Però això ho han fet tots. A més, a mi fa molta gràcia quan et mires Montaigne que et diu quantes vegades va de vendre, quan Rousseau presumeix d'haver follat molt poc, no sé, aquestes coses que dius, per què me les dius? Sí, sí. I t'ho diuen dient, pensareu que jo he tingut moltes més amants, però en realitat he tingut molt poques. Bueno, gràcies. Però Rousseau, també és interessant saber-ho, dius, ah, mira, no? Clar. Es fia tant, saps? Però sí que hi ha aquest pacte com de la mostració d'alguna cosa que tots entenem més o menys intuïtivament, que això no es diu en societat i en una societat ben pensant. I per tant, si aquest autor et fa venir, això que deies, no? Vine aquí, obre, a veure què et proposo, i et parlo d'unes coses que tu saps que mai diries en públic, s'ha guanyat una confiança. I aquesta confiança que s'ha guanyat, la posició de lectura que construeix, és una posició clàssicament autobiogràfica.
És a dir, dit al revés, si tu vols que el teu lector et cregui autobiogràficament, li has d'ensenyar alguna cosa que entengui. Clar, que sí. Tu no ensenyaries si volguessis glorificar-te. Que és el que diu Montaigne al començament dels assajos. Diu, si jo m'hagués volgut glorificar, no hauria escrit això. Per tant, aquests textos són íntims, domèstics, i al final li diu al lector, per tant, vés-te. I per tant, mereixo la glòria. O sigui, també és una operació de seducció al final, no? O sigui, si m'hagués volgut glorificar, ho hagués fet pitjor, he fet això. Mereixo la glòria. Ja, yeah. És pura retòrica, ja. És el que passa amb la intimitat, que és pura retòrica. Uau, potser sí. Quan s'escriu, o després a casa teva, yeah, no ho sé, yeah, yeah, però quan t'asseus a escriure-la, no l'estàs vivint, o sigui, l'estàs no, escrivint. No, ja, ja, és la fora. I fas unes operacions retòriques, comences per aquí, no per allà, deixes coses fora. Bueno, el que és fascinant és que seguim podent creure que allò és espontani, això a mi em fascina. Perdó, és que se'ns està acabant una mica el temps, així que llenço l'última pregunta. I després obrim el torn al públic. La literatura del jo, com dèiem abans, de fet, acostumen associada als valors de l'autenticitat i la sinceritat, no com a valors cabdals per jutjar la literatura. I cada vegada més veiem crítics i prescriptors que jutgen obres literàries en base a aquesta autenticitat, en la relació que tenen amb l'experiència de l'autor, com si per parlar d'una cosa que has viscut en primera persona l'obra tingués més força literària. Estaríeu d'acord amb aquesta manera de jutjar la literatura? I fent d'advocat del diable, cal haver viscut el que escrius per tal d'escriure millor? O sigui, jo crec que sí que hi ha una mica de, podem dir, epistemologia posicional. És a dir, aquesta cosa de que només has de parlar d'allò que saps i és d'on trauràs les coses més interessants. Jo, en general, crec que algú que hagi escrit de coses que té molt, molt lluny, d'entrada m'interessa menys, però això com a cosa totalment separada de si valoro l'autenticitat com a gran valor literari, perquè de fet jo crec moltíssim en la ficció, o sigui, jo vull fer ficció i defensaré sempre que la meva novel·la és ficció, ho és, i seguiré fent-ne, perquè justament la ficció et permet jugar moralment de manera molt més interessant, no estàs tota l'estona dient i això hi ha el pacte de que jo ho he fet i per tant m'he de defensar o d'alguna manera ho he de posar sobre la taula com una cosa justificable, etc, sinó que estàs jugant amb els personatges i amb les coses que poden arribar a fer i portant-los als llocs interessants i el tema mana què és el que passa, què és el que passa i què és el que no passa d'una manera, jo crec, literàriament més productiva. Llavors, no, jo no vaig a buscar generalment sinceritat i autenticitat, però sí que busco coneixement de la cosa de la qual s'escriu, perquè si no crec que és molt fàcil fer cunyadades que ja no passen. Sí, jo no crec que la honestedat o la sinceritat de dir, no, allò que deies tu, de, bueno, doncs t'ha passat una cosa, l'has escrit i llavors té sentit, no? Crec que deies això. No deies això. Bueno, hi ha un sentit, cap al escrius... fet d'haver-la viscut ja entens el sentit. Clar, no, per què t'ha passat? Clar, jo crec que no. Jo crec que entens o dones un sentit a partir d'escriure-ho. I això fins i tot la gent que no escriu és, no, una vivència, tot passen coses a la vida, desgràcies, coses, tu immediatament no veus el sentit d'això, però per tirar endavant et fas una narració de qualsevol cosa que t'hagi passat, no? Dir, bueno, és que jo m'ho mereixia, o bé, això havia de passar i té aquest sentit. Vull dir que és justament l'escriptura és un intent de donar sentit. L'escriptura o la mateixa introspecció. Llavors jo crec que més enllà d'això, el tema de, clar, si és honest o no és honest, o això que dius tu, sóc jo total, ets tu total, a mi també m'ho deien quan llegien el meu dietari, no em feia feliç, t'ho diré, no em feia feliç perquè, collons, no cal que em posi a escriure, vull dir, però crec que potser a vegades també s'entén per honestedat, i això és el que sí que m'agrada i m'agrada agafar-m'hi, l'honestedat també és un estil, o sigui, és aconseguir un estil que pugui semblar... No? Vull dir que a vegades potser es diu, oh, és molt honest, és molt fresc, què vol dir això? Bueno, el que és fresc és l'estil. I fins a quin punt això és una veu? Bueno, clar, veu, estil, s'assembla, no? O potser pot ser interpretat de... Però vaja, no, o sigui, no crec que sigui el que t'ha passat. I fins i tot, jo que sé, en els llibres com el de la Laura Calçada, de Fucking New York, a veure, no és el que li ha passat a Laura Calçada, la gràcia. La gràcia és com és Laura Calçada i com ho explica, com si la sents. Després tu ja em diràs, bueno, però literàriament no té gaire gràcia senzillament ser d'una manera o d'una altra. Potser no, saps? Potser no és Beckett, però la gent vol sentir això, saps? O sigui, és l'enfocament, és l'estil, crec. Sí, jo amb la categoria, amb això que dius, reprenc, aprofito el silenci, però... A mi la qüestió d'elevar la sinceritat o l'autenticitat a categoria crítica ho trobo molt problemàtic, bàsicament per una raó molt senzilla que la teoria literària s'ha dedicat a assenyalar, que és amb com ho mesures tu. És a dir, dit d'una altra manera, una mica més finament, tu com a crític o tu com a lector t'agafes un text i dius, ah, això és sincer o això és autèntic. Per què?
perquè se suposa que tu pots mesurar-ho amb un referent, que és que li va passar tal qual, que és una cosa que diem nosaltres, no, no, és que va ser ben bé així, saps? Dius, ja, però no té ni cap ni peus, literàriament, però és que va passar així. Això ho podem fer amb la nostra vida, fins a cert punt, perquè tu tens el record del que t'ha passat i llavors ho llegeixes o ho escrius i dius, hi ha una adequació, però jo això només ho puc fer amb mi, més o menys, més o menys, s'hauria de veure molt clarament això. El que jo no puc fer-ho és amb vosaltres. És a dir, jo puc llegir el teu text, però jo no puc saber si això et va passar, si així, si no, si deixes coses... Jo no ho puc saber. Ningú ho pot saber, només ho pots saber tu, i fins a cert punt, si confiem que la memòria és 100% fiable, que no hi ha hagut cap treball de l'inconscient, que no has remodelat el teu record del que va passar... Només retallar ja ho canvia. És que ja no és tal qual. Ja no és tal qual. Clar, llavors, estic d'acord amb el que dius, que és una mica el que deia de la intimitat com a retòrica o com a estil, que és que tu fas una operació per generar una il·lusió de sinceritat i una il·lusió d'honestedat o d'autenticitat. Llavors, sí, tu com a crític pots dir, hosti, hi ha un treball d'una veu que es fa sonar i que funciona així. Però tu el que no pots alçar és dir, ep, no, no, aquest llibre sí, aquest és sincer. Tu què dimoni saps si és sincer? I, a més, dit d'una altra manera, com saps, i aquí hi ha una altra idea que m'agradaria subratllar, que és com saps que el paio que ficciona i fa 500 pàgines de ficció delirant no està dient sincerament tot allò que s'ha inventat. És a dir, que ha hagut d'inventar tot aquest món... Els novel·listes, si ho sospito, aquests personatges abominables són ells, també. Bueno, ells, bueno, vull dir, alguna cosa ho treuen, clar. És que, en aquest sentit... Tu sempre estàs fent alguna cosa, és a dir, sempre estàs fent alguna cosa amb el teu material, amb tu mateix. Potser la visió del món que té tal novel·lista només la pot expressar traduint-la a tot un univers delirant. Però aquell, la lògica d'aquell univers delirant és la màxima sinceritat que trobaràs d'aquell novel·lista. Això Foster Wallace deia, i ho analitzava molt finament, deia, hi ha un tipus de comunicació que tu pots establir amb un lector perquè no el tens al davant, és a dir, perquè li pots inventar 1000 pàgines de novel·la i ell establirà una relació amb tu a través de tot el teu món que si el tinguessis al davant mai li podries dir tot això que t'ha passat pel cap, tot això que has sentit, el que has imaginat, totes aquestes modulacions mínimes de la teva imaginació. I això és una sinceritat. Trobo que aquí tornem a la qüestió del referent, de dir, prenem per sincer o part d'aquests estils de la sinceritat i l'autenticitat té a veure amb una il·lusió referencial. Com que parlo d'un entorn que coneixem i que més o menys podeu imaginar que és el meu, això és sincer. I en canvi, Foster Wallace, que s'imagina tota una colla d'assassins terroristes amb cadira de rodes cabaquesos en un món distòpic, allò és fabulació. Bueno, no ho sé, jo no ho tinc tan clar. Crec que aquest tall en la ficció és molt difícil d'establir. No, i que a més hi ha autors, vull dir, clar, la Gornick en aquest últim llibret que s'ha comentat, el de Déu en parlava al seu podcast, perquè crec que és molt interessant per tothom que intenta llegir a fons o escriure bé. Clar, la Gornick fa una mica un manual, no?, a la situació i la història, i explica que Orwell era una persona, era un imbècil profund. I llavors, en canvi, tu quan el llegeixes, bueno, no ho sé, jo aquí també estic deixant-ho anar, però vull dir que la seva persona, el seu narrador periodístic, i per tant, sí, també t'has de creure, perquè també hi ha la qüestió dels fets, dels llocs on ell va i així, és un narrador molt més amable que el record que hi ha sobre la persona que era ell. Per tant, aquí ja és trencat, vull dir, això ja és... Hòstia, no estava sent autèntic quan escriu? Sí, però això vol dir que és ell total? Doncs no. No entra en lloc, el jo total, clar, el total. I alhora, clar, aquí la nostra tria és, bueno, i això, aquí és on entra els postmoderns, crec que molt hàbilment, de dir, si he de triar, quin és l'Orwell real? El que ha anat construint tota la seva obra, que ens arriba des d'aquí i que segueix generant coses, o que ell amb les seves maneres fos un imbècil o un maleducat? Potser ho era socialment, però potser aquest és el seu hàbit social, ara no ho sé, perquè no vull disculpar, que potser m'estic ficant aquí, perquè no ho sé, potser era un horrorós. Però si era aquesta qüestió superficial o social, dius, bueno, no sé si lo social en representa essencialment. Si, no. Si la veritat existís, una veritat d'Orwell, quina seria? És que més enllà d'Orwell, aquesta correspondència de la que estaves parlant amb els fets que no podem saber si hi és, a més, és que tant si ho podem saber com si no, és la menys interessant de les correspondències que podries fer en un llibre, no? És a dir, el ostres, va passar de veritat o no va passar de veritat, és el menys interessant del que et pot donar un llibre. O sigui, fins i tot això, recordo, crec que en vas parlar tu de la paraula d'exceïtat, aquest veure una cosa que en el fons ja sabies però que la reconeixes en un llibre i dius, ostres, és que és exactament, no? És tal qual. Aquest sí que és una mena de soc jo literal, però és molt més moral que relacionat amb els fets, no? És, ostres, em va passar el mateix. També em vaig deixar la T10. No, és que és igual. L'important és la imatge que construeix l'autor, com t'hi reconeixes moralment i dius, sí, se sent així aquesta situació. No? Això és molt més interessant, jo crec, que els fets. Sí, perquè aquest és l'hàbit, la gràcia de l'escriptura és aquest, no? La identificació, el reconeixement és autèntic, tu l'estàs vivint i estàs reconeixent que allò hagués passat o no. Jo segueixo pensant, clar, Rousseau construeix totes les confessions a partir d'un robatori que ell va fer i que després va acusar a la serventa de torn, llavors la van fer fora de casa i sempre se n'ha perdit. Fa 500 pàgines confessant
aquest acte, no? Aquesta transgressió. I després diu, bueno, però en realitat no va ser una transgressió i no em sento tan culpable perquè li va anar molt millor, estic segur. Per tant, el tio construeix 500 pàgines a partir d'un acte que jo dubto que hagués passat i en la seva representació ve a dir que, bueno, però en realitat no sóc culpable perquè no podia haver fet una altra cosa i tampoc i tot va anar per a bé. Per tant, què confessa Rousseau en 500 pàgines? Pues res, però està construint alguna cosa en la que poden passar totes aquestes coses que dius, no? Hi ha una sèrie de reconeixements que sí que són, entre cometes, veritat, no? Però són veritats en la mateixa relació amb un text, no amb Rousseau i la seva vida. Em sap greu, ja no tenim més temps. No sé si hi ha temps per obrir un torn de preguntes. Sí. Doncs, però... Sí, endavant. Bueno, a mi em sembla que una cosa, a veure, em sembla que la qüestió que es planteja amb l'art, amb la literatura, és allò que deia algú, com podem comprendre que obres antigues de l'antiguitat que ja no corresponen a una societat com la que vivim nosaltres ens continuen despertant plaer, Cervantes, Shakespeare i tal. I aquesta és la qüestió de la crítica. La crítica ha d'explicar com una obra és una obra d'art. Llavors, hi distingeix una altra que no ho és. I una altra part, el que diu Pasolini. I avui dia, l'única que està fora del mercat és la poesia. Tot l'altre està determinat, està molt influït per l'empresa, no? Els editors i tot, bueno, els que escriuen ho saben. Llavors, jo penso que un autor, quan escriu, no vol projectar cap idea per transformar el món. I és molt irracional, és una creació irracional, és el crític. El crític, després analitzant la seva obra, el que li fa veure allò que ell ha escrit que ni ell se n'adona. Això és el que passa moltes vegades. Jo el que penso és que el capitalisme està en una crisi, domina tot el món, però és una crisi terminal. I llavors aquesta crisi terminal, si fem cas amb el que diuen els científics ecològics i tal, jo crec que va estar anant a l'ecologia i no veig que es trobi cap solució. I això va per curt. Llavors aquesta crisi terminal d'alguna manera es retrata amb la literatura. És una qüestió que l'escriptor, encara que no vulgui, i si vol retratar l'homosexualitat o aquestes coses, penso l'escriptor el que ha de fer és retratar el seu entorn, que és el que coneix, i fer veure les contradiccions aquelles, i quan més gran escriptor és, més representarà la riquesa d'aquest entorn, no? I llavors la crisi del capitalisme influeix en això i és el que s'ha de... Clar, l'ambient, no? Això fins i tot ho havia llegit en alguna crítica, això de com els autors, o sigui, veuen d'un ambient dels temps, i que sí que és veritat que hi ha coses que no... que sense ser fer-les gaires conscients, doncs es reflecteixen una obra o una altra. Jo crec que l'auge de l'autobiografia, del jo, la literatura del jo, crec que sí que va molt lligada al narcisisme que estem vivint, no? Perquè el jo... Això per un costat. L'altre és que heu dit aquí, sempre ho has dit, Maria, que la gent llegeix poc. No? Deu passar els senyors, perquè la senyora sí que llegim. I molt més, jo no sé què està dient, però realment estem llegint, però moltíssim, tota la vida ho hem fet, però ara ho fem molt més. Vivim més anys i apliquem moltes hores a l'hora. El senyor, doncs, es deveu dedicar a altres coses. Això per una altra cosa. Després la crítica. Jo crec que la crítica literària, és veritat que ara es fan més entrevistes que no pas crítica, i quan la crítica literària s'exerceix, com en aquest cas l'últim de l'Eva Baltasar, que era d'aquella crítica tan feroge, però normalment la crítica literària, jo no ho sé, però quasi sempre totes són bones. Hi ha això, una cosa dramàtica. Jo llegia abans totes les crítiques de tots els suplements literaris. Ara ja no m'interessa, perquè totes són bones. Doncs, clar, com ho vull dir jo. Bueno, molt bé, sí. Ell és... Sí. I, no sé, sembla que el de més posa... Crec que et dirà algunes coses sobre això. Sí, no, només una cosa. Abans de que la Lària respongui a la qüestió de la lectura.
No, i una mica enllaçant amb el que deies també de capitalisme. Clar, la qüestió de la crítica té... Jo ho tenia notat per aquí, lligant amb aquesta... Intentant respondre la pregunta d'avui, que era una mica què passa amb l'autoficció, no? És a dir, per què estem tots ara llegint, consumint, hi ha una altra paraula, veus? S'escapen. Consumint cultura, no, això és horrorós, no consumiu cultura, llegiu. Consumir és una cosa que crema i no en queda res, bueno, com a paraula, eh? Què vull dir és, la qüestió de la crítica jo crec que també es pot pensar en aquest marc, és a dir, per una banda deia això de les entrevistes, però també ho lligava en una qüestió, que és que hi ha dues crisis en les quals estem. Si la Corbluff té raó, que no ho sé, si Mark Fisher té raó i tota aquesta colla, hi ha una qüestió que ha caigut, que és, per una banda, la qüestió de la mediació. Per això deia, ara estem en l'era de la immediatesa, no? L'estil del text ha de ser com més transparent possible, com més immediat, i que tu notis que darrere del text hi ha una persona que està allà bategant i amb la que tu t'identifiques. Jo recordo amb això que deies abans de Nausgaard, recordo, em sembla que la presentació del tercer o quart llibre al CCCB, que estava ell xerrant i explicant, a més va entrar, estic feliç perquè ja m'he divorciat, i va haver com una mena de decepció, perquè tothom volia el Nausgaard dels primers dos llibres, torturat, allò, no, grenyut, dius, bueno, aquest atractiu rapaç, no, tal. No, va venir retallat, guanyador, i llavors hi va haver una primera decepció a la sala, de dir, no, aquest no és el Nausgaard que jo he llegit. I després hi havia gent, jo recordo la imatge em va quedar gravada, d'estar-lo escoltant mentre tocaven la foto del llibre, de la coberta d'anagrama, no? Aquell que és la seva cara, i hi havia un triangle allà molt bèstia, de dir, vale, tu estàs tocant la foto, però l'estàs mirant a ell, i allà hi havia una plenitud molt bèstia, no? I té a veure una miqueta amb la pregunta següent, que és, si cau la mediació, i tot és immediat, com fas crítica? És a dir, reprenent aquesta qüestió, què critiques? Si la persona és l'obra... Hosti, s'ha de tenir un topé per asseure't i escriure una invectiva contra la persona. La crítica era crítica de text, crítica d'obra, una mica amb el que deu. Hosti, jo puc agafar aquest text i preguntar-li coses, com està construït, què es proposa, el que deia l'Arià, què vol salvar, què no, com, si ho aconsegueix o no, però jo estic parlant d'un text. Catalunya és molt petita i si a sobre ara estem en una època en què el text se moa, digue-li tu alguna cosa a tota la colla que et trobaràs cada dia. És que són literalment amics. Clar, llavors, i molts crítics t'ho diuen, mira, jo estic tip de fer una crítica negativa, rebre 10.000 missatges i tenir quatre persones enfadades, l'editor que em gira la cara i tal i qual. Com fes crítica aquí no és fàcil. Però ja crec que una altra crisi, que és una certa crisi del valor. Estem tots molt desorientats sobre què significa fer un bon llibre. No està clar. És a dir, què vol dir? Podem debatre-ho, ho portem debatent 2.500 anys. Però així tot, ara mateix, és un debat que no estem tenint. Quants crítics trobeu on podríeu llistar ara que diguin no, aquest paio, per ell, jo tinc clau per aquesta paia, tinc molt clar el que valori i el que no, quina idea de literatura té. Tu no pots fer crítica si no tens una certa idea, una certa fe, que això és un bon llibre i que això no. I això s'ha de poder debatre i ningú té la veritat al final, ningú, però sí que podem debatre des d'un lloc de convicció. Crec que aquest llibre i que una bona obra literària és això i fa això. I si no ho fa, jo diré que no està bé. Podem dir-ho. Però això està molt en crisi. Llavors, ha caigut la mediació i la noció de valor està com pot, i a sobre és Catalunya, perquè clar, trobaràs a tots els ofesos i els humiliats cada 5 minuts, jo comprenc que no hi hagi crítica, i cíclicament surten noves generacions i dient, debat sobre per què no hi ha crítica, i és que no n'hi ha. No defenso que estigui bé, però és que costa molt, ja està, només volia apuntar aquestes dues notes. Crec que estan molt lligades també amb com de difícil és ara parlar d'un llibre quan aquest llibre és una autobiografia i aquesta autobiografia juga aquesta il·lusió de transparència. Crec, eh? Jo per al·lusions, com a representant dels senyors, estic d'acord amb vostè que en general no llegeixen tant, i de fet és una cosa que abans no hem dit quan parlàvem de els homes escriuen menys autoficció, que no sé a qui li vaig escoltar això, a l'Anna Pacheco potser, que al final és una reacció del mercat. O, no, crec que ho va dir, bueno, ho va dir abans... Més, és que, bueno, clar, estan anant al seu públic sí, natural, sí. Perquè ja fa molts anys sí. Que les dones tesa, compren sí. Molt més literatura. Els clubs de lectura, etc. I això. I jo crec que és un acte de deconstrucció bastant, vull dir, bastant fàcil en general, eh? Vull dir, crec que llegir és una de les coses més feministes fàcils que poden fer els homes, perquè com et porta cap a una empatia, cap a un entrar dins d'altres ments, etc., que va en contra de la masculinitat clàssica aquesta que et porta més a, no sé, anar a una manifestació i cridar. Però això és una visió molt personal, que no pensava comentar, però ja aquí som. Però no,
Jo crec que el Borja ho fa molt bé, això. També hi ha... s'hauria de veure el lloc que té l'autoescriptura o l'autobiografia i la ironia, també. Abans algú ho ha mencionat, però... La qüestió de la ironia, no? De dir, bueno, jo puc, si jo m'adreço a això amb aquesta distància, estic fent una obra i aquests personatges són eines que jo faig servir per dir, la construcció d'una ironia potser sigui més senzilla. Quan jo estic investit en una qüestió tan directa, i això la Gornick també ho explica, sí. Gornick deia, quan tu treballes un material personal, el primer que has de fer és construir una distància. Sí. Perquè si no hi ha aquesta distància, es cau en aquesta referència i es perd la ironia. És molt difícil tenir ironia quan tu estàs dient, a mi m'ha passat això i em fa mal. S'ha de construir. Que reconec que no hi ha gaire elaboració, que moltes de les crítiques que feies en aquell article és com, bueno, ja, perquè realment és com jo tinc això, faig això perquè és el que més tinc a la vaig fer per no perdre la d'allò d'escriure, una mica per això i prou, i després t'ofereixen publicar-ho i fas, no? Però justament l'única cosa que sí que mirava i que dic que això sí que ho he de fer és la distància. I jo respecte a això de l'humor, que justament la ironia, crec que l'he tret abans quan parlava de Murdoch, de com fa aquest personatge, després les coses que diu, clar, són terriblement divertides perquè saps que ho està dient aquest senyor i que es pensa que per haver-se enamorat d'aquesta senyora jove, ara ell és virtuós i és aquest humor fi que no està fent xistes, senzillament no està fent acudits, senzillament està... Bueno, i a mi, justament, em dóna la sensació contrària, potser aquesta cosa de que jo sé què busco en els llibres, i jo quan veig un autor com arreplegat rere la ironia, em recorda, bueno, em fa pensar en un tuitaire que és sempre sarcàstic, que és sempre irònic, que no defensa res amb prou força i que no creu en res, i que al final s'està amagant darrere de la ironia, i jo, bueno, jo busco tot el contrari de la literatura, però està bé. Em sap greu, però ho hem de deixar aquí, ja és l'hora. Moltes gràcies, Aria, Júlia i Borja. I moltes gràcies al públic per venir i a l'Ateneu Barcelonès.